Sí, sí, he estat un temps una miqueta, diguem, apartat de dirigir, no de futbol, i ara havia carregat les piles absolutament i tenia clar què és el que volia fer i on volia anar. Hi havia molt poques opcions de clubs catalans que em fessin el pes. Un d'ells era el Terrassa, em va sortir la possibilitat i estic molt encantat. He arribat aquí, em trobo un club molt gran, amb una molt bona afició, que a part m'han rebut molt i molt bé, i ara mateix doncs, em sento molt a gust, molt il·lusionat, molt motivat i amb ganes de competir el més allà possible. La veritat és que el grup m'ha rebut molt bé. Tenim pocs dies, avui estem a -3, o sigui, ja en 3 dies estem jugant el primer partit, no? Realment no és que puguis treballar moltíssimes coses, però sí que pots parlar individualment amb els futbolistes per tal de netejar bé el cap i d'il·lusionar-los fort, i al final, com més futbolistes tinguem ficats individuals, millor estarà el col·lectiu, no? Sempre, i cada dia que passa, doncs, intentarem anar millorant el que estem fent, anar-nos coneixent, tant a nivell de nosaltres, els futbolistes, com els futbolistes de nosaltres. La majoria de futbolistes ja s'han enfrontat, els conec bé d'altres equips, per dir alguna cosa, alguns no, i ells també em coneixen a mi. Hi ha algun exfutbolista que he tingut, amb els quals crec que van tenir un molt bon rendiment, perquè vam aconseguir ascensos, crec que de tercera a segona B i de segona B a primera ref, i res, intentar optimitzar al màxim aquests recursos que tenim, amb aquest temps que tenim, per intentar competir el màxim possible en el proper partit, que serà complicat, però que nosaltres sempre sortirem a guanyar, sempre. O sigui, al final hi ha molts de factors que et fan jugar d'una forma o d'una altra. El que compta realment és els futbolistes que surten en el camp, no? Cada partit és diferent, hi ha variants de quins jugadors tens disponibles, quins jugadors té el rival, quin sistema de joc té l'altre rival, quin camp juguem. No és el mateix jugar en aquest estadi que tenim nosaltres, en aquest camp tan gran, que anar a jugar en un camp petit, que és molt més joc directe, per dir una cosa. Llavors, cada partit és diferent, no?, amb el seu context. Nosaltres intentarem no apartar-nos d'una idea de joc, però tinguem diverses alternatives de sistema en funció d'aquestes variants que hi puguin haver-hi, no? Al principi intentarem no ser massa... És molt difícil canviar la idea, o moltes idees, o moltes coses, i molts futbolistes d'un partit a l'altre, però mica en mica ja crec que des del primer dia no és que siguem ni millors ni pitjors, crec que ha fet una bona feina el cos tècnic anterior, o si més no ha sigut professional i ha fet tot el que ha pogut, però nosaltres el que ens toca és mirar d'aquí endavant i treure el màxim rendiment en aquests futbolistes, i en base a aquestes variants ens jugarem d'una forma o d'una altra, sempre pensant que el que fem és el millor per guanyar els partits, que és el que ens importa realment, no? Per mi tot l'equip és responsable de tot, o sigui, aquí tots defensem i tots ataquem. El que està clar que els números no enganyen, i els números diuen que som, si no m'equivoco, el tercer equip més golejat de la categoria, a part que amb una mitja de 2 gols en contra per partit, que és una mitja molt important, no? Però bé, també s'han fet bastants gols també, tot i que potser no s'ha tret el rendiment que es podria treure. És molt difícil anar fora a fer 3 gols i no guanyar, no? Intentarem treballar tot conjuntament, però repeteixo, o sigui, tot l'equip defensarà i tot l'equip atacarà, evidentment, amb més responsabilitats en funció del lloc on estàs jugant, però jo al futbolista no li puc demanar que em faci el gol o que tregui una bola, però sí que li puc demanar que durant la setmana que treballi molt a l'hora dels entrenos, que es deixi la vida, que competeixin els entrenos, i que el resto de la setmana es cuidi, perquè és la seva feina i per això el paguen. Crec que som molt bons professionals, m'he trobat amb un grup molt professional i molt jove. Tenim una altra estadística que tenim és els partits amb els que hem jugat. Hem jugat 8 partits, i si no m'equivoco, no sé si són 6 o 7, són dels últims classificats. Per tant, vol dir que tenim ara partits que seran amb la part dalt, que no em fa cap por, perquè a nosaltres no ens farà por cap partit. Per mi és igual de difícil el partit més fàcil que pugui haver-hi, que no n'hi ha cap, amb el més difícil que pugui haver-hi, en quant a rivals es pugui dir, no? Per tant, hem d'anar partit a partit. Aquest diumenge tenim la primera oportunitat i tenim que sortir abans de començar, amb el respecte cap al rival sempre, perquè tinc molt de respecte. Aquest és un equip, crec que molt fort, està dels Balears, segurament amb l'Atlètic Balears és el més fort que hi ha, i competeixen molt bé, sobretot.
de competir, igualar-ho amb ells i ser millors, i guanyar el primer partit i deixar-nos la vida al camp i fer el que calgui, cada futbolista, optimitzar al màxim el rendiment individual per aconseguir un rendiment col·lectiu molt important. En Pere Tarradellas amb mi he estat, crec que 5 anys. Va estar 4 anys de futbolista, 3 anys de segona B, en els quals vam fer bones temporades i amb una vam quedar primers i vam aconseguir l'ascens a segona A. I després vam fer una molt bona temporada a segona A, amb ell de futbolista també. Van quedar 8 o 4 punts de playoff a primera. I després va estar ja en el cos tècnic nostre, el conec molt i molt bé, i crec que era una peça molt important, que a part crec que la gent aquí tenia un bon record d'ell, tant a nivell de premsa, d'aficionats, dels mateixos futbolistes, i calia tenir, intentar aprofitar l'oportunitat, amb la relació que tinc amb ell, que és de tants anys i de confiança, que ens coneixem tant, aprofitant-se pel bé del club i pel bé del Terrassa. Crec que ha sigut un encert i que tenim sort que pugui estar nosaltres. O sigui, al final, està clar, per mi, més indiferent que juguessin, que no juguessin, més indiferent que tinguin 30 anys o que en tinguin 20, i més indiferent que siguin, en aquest cas, d'Holanda, de Saragossa o de Mallorca. O sigui, nosaltres ficarem en els que creiem millors per cada partit, per tenir el màxim rendiment i per tenir les diferents possibilitats de com guanyar cada partit. Per mi és molt important també jugadors que a vegades són els canvis, perquè al final la majoria de partits es decideixen en aquesta categoria tan ajustada, que hi ha una línia molt fina entre guanyar i perdre, del 60 al 90, no? I aquests 5 canvis que pot tenir cada equip tenen que ser decisius a la majoria de partits, sigui per anar a remuntar un partit o sigui per assegurar un que estàs guanyant. I sí, o sigui, ara mateix ja el veus amb els entrenos que hi ha jugades que segurament quan portis un mes no hi van els dos, fins i tot de risc, perquè volen demostrar moltíssimes coses. Potser és bo, però també amb compte, perquè et pot provocar que algun futbolista que potser està una mica tocat vulgui fer més del compte i per culpa d'això, o de dinàmica, o sigui, estic al lloc assegurat, estic jugant sempre, entreno més tranquil·let. O mira, com que no jugo, entreno més tranquil·let i de cop i volta se posen a entrenar aquí, que ahir ja van fer poca cosa perquè era una miqueta introducció després d'haver estat 2 dies i mig parat i no podíem fer moltíssima cosa. Avui hem treballat una miqueta més i tenim que aprofitar els dies i les hores que tenim, però sense voler fer més del compte, que ja tindrem temps més endavant i setmanes molt més llargues per poder anar treballant moltíssimes més coses. Ara tenim que fer jota, cavall i rei, perquè tot és impossible que ho puguin assimilar tant els futbolistes com nosaltres mateixos, els propis futbolistes. Fins al 30 de juny i amb opcions, en cas d'ascens, de continuar. El que passa que al final l'important és treballar d'aquí fins a llavors el millor possible i després jo sempre estaré disposat m'han tractat, me sento molt ben tractat en tots els aspectes, d'entendre's per fer el que faci falta, però crec que tothom, jo també, i ens ho tenim que guanyar en el camp, ni parlant ni amb història. O sigui, l'important són els punts, i els punts aquest diumenge són els 3 primers que estan en joc. Em sento afortunat dels missatges d'aficionats, moltíssims aficionats que em coneixien a nivell del futbol català, però que m'han enviat moltíssims missatges d'ànims, tant per les xarxes com inclús per WhatsApps, i em sento afortunat de venir. M'he donat compte de la dimensió que ja ho veus, o ja saps el club que és el Terrassa, però quan arribes aquí veus aquestes coses que potser no percebeixes quan estàs com a rival. Estic molt orgullós de defensar aquests colors i de participar i de ser un mes d'aquesta pinya que tenim que fer tots plegats i sumar al màxim, perquè al final si sumem tots i veig que l'afició està per a la labor, que al final és el jugador número 12, per aquestes mostres que he vist, o sigui, crec que seran fonamentals i que tots junts podem aconseguir, també amb vosaltres, amb tothom, l'aficionat, podem aconseguir coses xules, però tenim que treballar i ens ho tenim que guanyar i tenim que anar pas a pas i tenim que tenir paciència, evidentment, perquè no hi ha res que de cop i volta canvi tot de cop per una persona. Per mi l'objectiu, però no l'objectiu d'aquí, sinó el meu objectiu personal de sempre, és fer-ho el millor possible i guanyar des del minut 1. El que passa que m'agrada anar partit a partit i no saltar-me ni partits, ni setmanes, ni mesos. O sigui, estarem allà on ens mereixem i al final amb treball i constància es poden fer coses molt grans. Jo he estat amb equips petits, amb algun gran també, petits com el Llagostera o gran com el Girona,
però al final els somnis es poden aconseguir, no? Però no s'aconsegueixen perquè sí, o sigui, s'ha de treballar moltíssim, s'ha de ser humil i s'ha de fer, doncs, el que deia abans, una pinya molt important i que tots siguem capaços de donar-ho tot en cada moment, perquè si fem això, doncs les coses seran molt més fàcils més endavant, no? Els objectius que ens haguem proposat, de cara a dintre, els futbolistes ens ho parlem d'una forma i potser de cara a fora, a vegades, proposar objectius molt ambiciosos provoca possibles problemes, no? Llavors és millor anar partit a partit i que se'ns jutgi per això i veurem on estarem d'aquí una setmana, d'aquí 5 i d'aquí 2 mesos. A totes les facetes i a tots els treballs, doncs fas millors... O sigui, segurament ets millor amb algunes coses que amb altres, no? Crec que l'important és que cadascú sàpiga quines són les coses que pitjor fa, perquè les que millor fa, doncs tothom ho sap, per dir alguna cosa, però les que pitjor fa, doncs poder-ho delegar amb gent que ho pugui fer millor que tu, no? I per això tinc un cos tècnic molt important. En el nostre cos tècnic hi ha algunes funcions que les fan Pere, per exemple, que són més pròpies de primer entrenador, per dir alguna cosa, no? I alguna funció que faig jo segurament que són més pròpies d'un segon entrenador. Jo crec que la gestió individual, la gestió grupal, l'ànsia de competir, l'ànsia de guanyar i de treure el màxim rendiment i la gestió, tant individual com col·lectiva, la lectura dels partits de forma immediata, potser són les millors característiques, no soc jo que ho tinc a dir, però segurament el treure el màxim rendiment a qualsevol futbolista o qualsevol recurs que tinguem. Per la meva forma d'entendre el futbol, jo dirigeixo 2 equips, dirigeixo l'equip de futbolistes i dirigeixo l'equip d'entrenadors. I intento exprimir al màxim i treure, com he dit ja diverses vegades, el màxim rendiment de cada peça de les que disposem.